aquest vídeo us ensenyarem com buscar el factor d'impacte d'una publicació a JCR. Per fer-ho, la millor manera és anar a la pàgina web de la biblioteca, www.ubic.cat/biblioteca, i des del Ho cerca tot del catàleg buscar la base de dades Web of Science, des d'on es pot buscar el factor d'impacte de JCR. Un cop aquí, clicar en el segon enllaç de Journal Citation Reports i aquí directament buscar el títol de la publicació que ens interessa. En aquest cas, per exemple, buscarem Medicina Clínica. Aquí ens ensenyarà les dades de l'últim any de la publicació. Si el que volem veure és diversos anys o anys anteriors, clicarem tots els anys i veurem totes les dades de factor d'impacte i de citacions que hi ha de la publicació. I per buscar el quartil anirem a rang i aquí ens informa del quartil d'aquesta publicació.